Doncs bé, ja estem arribant al final d'aquesta conversa, Toni. No sé si voldries acabar amb alguna reflexió, alguna conclusió. Sí, bueno, crec que és evident que preferiria no haver d'estar parlant de tot això, no haver de fer aquesta entrevista que t'agraeixo tant, de quasi una hora, entrant amb aquestes, anava a dir misèries, no sé com dir-ho, aquests detalls de gestió que són situacions de gestió que es donen amb tantes organitzacions, diguem, no? El que passa és que d'aquí se n'ha fet grans titulars, se n'han fet, insisteixo jo crec que una certa campanya i evidentment és molt desagradable, no? És molt irritant perquè, a veure, jo hagués pogut no assumir quan el president m'ho va proposar al principi la responsabilitat del dia a dia al Consell. Molta gent s'hi ha dedicat al Consell, però per la meva posició, per l'encàrrec que se'm va fer, el que és objectiu això, no? El que hi ha dedicat més temps, més hores, el que s'hi ha dedicat amb cos i ànima durant molts anys, el que l'ha aixecat una mica, amb la col·laboració de tothom, de tanta gent. Evidentment no és obra, en absolut no estic dient que sigui obra d'una persona, ni molt menys, però sí, i el president en una ocasió, en una assemblea de representants, va dir, bueno, diu, aquí hi ha una viga que tot ho aguanta una mica, no? Que fa de viga de l'edifici. L'edifici està composat de molts elements, però allà hi ha una viga que en aquest cas és el vicepresident, no? Bueno, t'hi dediques amb cos i ànima, amb tota la convicció, per compromís, sense cobrar ni un duro, òbviament, perquè creus que el Consell és imprescindible per continuar el camí que vam començar l'1 d'octubre, no? I el que et preocupa més és l'estratègia política del Consell, però a part t'has de dedicar a aquesta coordinació executiva. Home, no vull que ningú m'ho reconegui, no necessito que ningú em doni les gràcies, de fins aquí, correcte, ho fas per convicció i per compromís, però el que és bastant insuportable és que t'acusin de corrupte. O sigui, una cosa és que no se t'agraeixi i l'altra és que t'acusin de corrupte de manera injustificada. Home, això és molt irritant, no? No sé, m'hagués pogut dedicar a fer llibres. De fet, en tinc algun amic fer, no? I en canvi vaig voler dedicar tot el temps que em sobrava, més enllà de la meva feina d'eurodiputat, l'he estat dedicant al Consell. Que t'acusin de corrupte és molt irritant, no? Després d'escoltar tot el relat, bueno, et sents víctima. No, a veure, no em vull fer la víctima. No sé si ho soc, no em vull fer la víctima. Jo el que he volgut és fer un exercici de transparència, perquè, i insisteixo, hi ha hagut molts companys, amics, gent de les bases del Consell que m'ha recomanat i m'ho he pensat que tenien raó, que era bo fer aquestes explicacions de manera oberta, diguem, no? Explicar tot el que jo tinc per explicar. El que passa és que m'entristeix profundament pensar, en cas que efectivament hi hagi hagut una voluntat de destruir la reputació d'algú, de manera impune, home, llavors això sí que em porta a una reflexió una mica més profunda, no? Que és com farem un procés d'alliberament nacional si persones que ens va tocar estar al davant i que després hem pagat un preu personal tan alt, que això crec que és evident, no? Molts activistes de base l'han pagat, però ningú pot discutir que els membres del govern també han pagat un preu personal alt, presó, exili. Si persones que pel fet d'estar al davant del procés hem assumit costos personals tan alts, home, que després es pugui buscar destruir la reputació d'aquestes persones de manera impune, en base a mitges veritats o a informacions confuses o directament en base a mentides, destruir la reputació d'algú que està pagant un preu personal, ja no ho dic en mi, intento pensar-ho de manera general, no? D'algú que està pagant un preu personal tan alt pel seu compromís i al cap dels anys intentar destruir-li la reputació, desprestigiar-lo, etc. Això és més que la irritació de que t'acusin de manera injustificada de quedar-te uns diners que no t'has quedat, que això simplement és irritant. Aquesta altra reflexió que et faig, el que em provoca és una preocupació molt forta, sí. M'entristeix profundament perquè crec que això ens fa molt mal, no només a mi, sinó que ens fa molt mal a tots. A tots els que volem avançar amb el que vam iniciar l'1 d'octubre, que per això es va crear el Consell.
Doncs, Toni Comín, espero que hagis pogut dir tot el que tenies al pap, que no hagi quedat res per dir, i espero que ens puguem retrobar ben aviat a terres, al Principat. Terres catalanes ja ho hem fet, però que sigui al Principat. Jo també ho espero, que algun Vinga, dia l'abraçada ens la farem, ens la farem al Principat. molt bé. I moltes gràcies, de veritat, Gerard. Moltíssimes gràcies. Vinga, molt bon dia. Adéu, adéu.